Ibzena i les plataformes Salvem el Territori Pla d'Urgell i Garrigues per la defensa del territori han protestat en el marc del Dia Mundial del Medi Ambient contra la desena de plantes de biomassa que calculen que hi ha projectades a les Terres de Lleida, una xifra que a tot Catalunya s'eleva a la quarantena. Els manifestants, que han tallat durant 5 minuts el pont vell de la ciutat, asseguren que aquest tipus d'infraestructures, com les que hi ha projectades entre el Poal i el Palau d'Anglesola o a Juneda, reuneixen tota una sèrie d'inconvenients per la fauna, la flora, el territori i les persones, i que no són sostenibles. A més, afegeixen que no primen les qüestions tècniques, sinó que intervenen motivacions polítiques. Són insostenibles ambientalment i socialment, tant si van a buscar la llenya 100 quilòmetres aquí als boscos com si l'han de plantar, perquè té uns costos no només en aigua de refrigeració, en aigua de consum, és que s'han de regar, és que han d'ocupar zones agrícoles per alimentar a les persones, han de substituir aliments per combustible. Som excedentaris. Les Garrigues, en aquest cas, produeixen 17 vegades més energia de la que necessiten. Per qui és aquesta energia? Si Lleida és la vuitena província espanyola que més energia produeix sense centrals tèrmiques, de moment. El 90% dels metges del Pla d'Urgell i les Garrigues també s'han mostrat contraris a les incineradores de biomassa, signant un manifest, i és que consideren que afectarien negativament a la salut i que poden generar problemes respiratoris. Sobretot de caràcter asmàtic. A qui afecta? A la gent gran, a la gent petita i a la gent sensible, embarassades i demés. I bueno, els informes ho deixen clar. Per continuar amb les mobilitzacions contra les plantes de biomassa, la plataforma Salvem el Territori Pla d'Urgell ha organitzat per aquest dissabte la primera trobada per la sostenibilitat per una comarca neta. Així, al Poal hi haurà una taula rodona de plataformes en contra dels emplaçaments de les plantes de biomassa per producció d'electricitat, una conferència i un sopar popular.